En aquest edifici, al carrer del Carme, es troba l'Associació Cultural, Educativa i Social de Dones Pakistaneses, un dels punts de la nova ruta Les Nits de Ramadà Pakistanès. Aquí els assistents poden conèixer com els musulmans trenquen el dejuni diari que duen a terme durant el Ramadà amb un gran àpat en família. Parte más bonito, más, más alegría, porque reunimos todo, compartimos todo el día lo que hicimos y disfrutamos comida. Cualquier cosa lo que hay, pero normalmente preparamos algo muy bueno. A més, també poden conèixer la tasca que fa l'associació, que ajuda a la integració i on s'imparteixen tallers com aquest sobre l'autoestima. Durant l'itinerari, que recorre els carrers de Ciutat Vella, també es visiten diversos espais relacionats amb aquesta comunitat, com l'Associació de Treballadors Pakistanesos. Amb aquesta nova proposta cultural, organitzada per Casa Àsia i l'empresa Culruta, es vol acostar més enllà dels tòpics la cultura i la tradició pakistanesa a la ciutadania. La idea de entrar en estos diferentes locales, asociaciones que son realmente privados, es para que se vea lo que es la vida de adentro de pakistaníes que están viviendo aquí y cómo las diferentes actividades que hacemos, mostrar la otra cara, no solamente lo que veamos, vemos al día cuando pasamos por el Ramadán. El Ramadà és també un temps de reflexió i recolliment, on l'oració té un paper molt important. Per això, durant l'itinerari es visita una mesquita del barri. Todos los musulmanes del mundo, cuando estamos rezando, siempre tenemos que tener la cara hacia Meca. Y aquí, de hecho, tenemos el trono donde se pondría el imán para hacer los sermones antes de la oración. La ruta, que es fa els divendres i dissabtes fins al 18 de juliol, té una durada de 2 hores.